Vestits de paper, d'Amposta i Mollerussa viatjaran a Portugal a finals d'agost per reforçar la candidatura de Patrimoni Immaterial de la Humanitat de la UNESCO que els dos ajuntaments i Porto impulsen conjuntament. L'exposició tindrà lloc a Foz de Douro, coincidint amb un esdeveniment centenari que reuneix mig miler de persones amb vestits en paper. En aquest sentit, la candidatura uneix els dos països per tenir més possibilitats. Ara que hi ha tantes demandes, les candidatures multinacionals passen per davant a l'hora de decidir a la UNESCO quins dossiers estudiarà per declarar-los, les candidatures multinacionals passen per davant de les candidatures nacionals. Per tant, jo crec que hem tingut un molt bon encert i hem trobat un molt bon company de viatge amb el cortejo de traje de paper de Foix de Douro per arribar a la UNESCO. Els ajuntaments d'Amposta i Mollerussa es mostren esperançats en aconseguir el reconeixement que permetria reivindicar una tradició molt arrelada als dos municipis. Tenim que buscar aliats per a poder aconseguir que es reconegui un fet importantíssim i molt tradicional com és la confecció en vestits de paper, que ja segur que Amposta té una tradició extraordinària. Unim esforços per poder aconseguir que allò que ens fa els dos municipis únics, diferents i singulars, com és el vestit de paper, doncs també formin part d'aquest patrimoni mundial de la humanitat, perquè penso que té un rerefons cultural, històric, social, de tradicions, que ho fan realment també possible. La candidatura treballa ara per obtenir la catalogació per part de la Generalitat de Catalunya i el govern portuguès. Així, el full de ruta preveu que a finals d'any es puga tenir el reconeixement nacional i que en un o dos anys es puga elevar a la UNESCO.